Hola, eh, bona nit. Eh, així estem en una altra entrega setmanal d'aquest programa d'empresa i d'economia i esperem que avui toquem un tema interessant i res, agrair-vos l'atenció que esteu dispensant-nos i no anem a fer més preludis. Eh, bueno, sembla que l'economia en general està un poquet, este, ha caigut i ara estem en un període de de, bueno, de, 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 de recuperació molt tènue, però bueno, que no continuem caiguent i bueno, esperem que les coses vagin arreglant-se i que, podan, i que puguen contar eh, bones notícies pront. Eh, sobre el programa d'avui, pues jo crec que és un programa que eh, vos encantarà perquè és de l'essència de l'economia valenciana i eh, dins del... anem a veure com està tot el panorama eh, trícola, tot el producte de l'arròs, del caqui... I jo crec que una de les persones que més sap de tot això pues és el que, la persona que ens acompanya, que és Bernardo Ferrer, que és el vicepresident de l'ABA. Eh, bona nit. Com estàs, Bernardo? Bé, molt bona nit i així molt complegut per a poder donar-vos la informació que preciseu i que és necessari que la ciutadania ho sàpia. Bueno, jo crec que, eh, abans d'entrar en matèria, jo crec que hem tingut la mala, la mala praxis de deixar de costar l'agricultura com a algo perdut. Jo personalment pense que és una barbaritat, n'hi ha problemes, també, totes les empreses tenen problemes, però jo crec que n'hi ha que pensar en l'agricultura com a algo que és present i que té que ser futur, perquè si no és molt difícil entendre esta comunitat i era un poquet el punt de partida. Eh, Ava, quin eh, grans rasgos la història d'Ava? Bé, eh, l'Associació Valenciana d'Agricultors, Ava Saja, naix fa 40 anys de la fusió de dos organitzacions agràries de l'època, de l'Associació Valenciana d'Agricultors i de Jovens Agricultors, se fusionen fa 40 anys i creuen que deu d'haver un model únic d'organització on es vegin representat tot el conjunt i les sectorials que n'hi ha a la Comunitat Valenciana. A la Comunitat Valenciana es distingueix perquè n'hi ha una gran diversitat de cultius, des dels de que estan més al litoral, més a les zones de l'horta i més a l'interior. Totes elles formen part de l'Associació Valenciana d'Agricultors i funden ABA dins d'Asaja. De Asaja és l'Associació d'Agricultors Jovens a nivell nacional i en València és ABA-Asaja. A partir d'ahí naix un model d'organització empresarial agrària on l'objectiu és eh, l'agricultor i les agricultores. El futur, el previndre i intentar reivindicar totes aquelles necessitats per a que el cultiu es mantinga en unes línies econòmiques i socials que, la, que li dona una certa fluïdesa econòmica per a poder sobreviure. L'agricultura en la comunitat valenciana és ha sigut i és el nostre motor econòmic, ha format part de la història, de la indiosicracia del poble, del paisatge, de la cuina, etc etc. I dins d'aquesta gran organització agrària, que avui la formen més de 20.000 famílies, està dividida en unes sectorials, concretament en 24 sectorials, i en cada una d'elles es representa un sector, bé siga el citrícola, el frutícola, el de l'arròs, l'hortícola, el, el, la, el de la xufa, el del ramat, el bolbí, el caprí, etc. Fins a les 23. Cada una d'elles té un representant junt a un tècnic i és l'organigrama, l'estructura. Després està eh, la junta directiva format per sectorials i el comitè, un poc que és l'escalafó o la punta d'eixa piràmide. Les sectorials és el més important que té ABA perquè a través d'elles és on fluís tota la informació, la formació i la reivindicació. Són els que ens traslladen al cos directiu les necessitats i, i, i la formació que es necessita per a anar generant a l'agricultor en formació. A partir d'ahir és el més important que té ABA i la Junta Directiva formar per homes i dones, agricultors i agricultores, cada un d'unes zones i totes elles composen les sectorials que representen eh, tots els cultius que n'hi ha a la comunitat valenciana. Uh -huh. I com qualsevol organització agrària, n'hi ha unes eleccions, se presenten unes persones i són votats eh, per tots els que formen part en aquest cas per totes les delegacions. Tenim al voltant de 210 delegacions des d'Avassaja de de i els seus membres són els que voten les candidatures. Un poc per damunt d'amunt és l'estructura que des de fa 40 anys Avassaja està en la lluita políticament davant eh, a totes les administracions, té representació a nivell estatal i eh, som un poc la interlocució tant en el Ministeri com en la conselleria, com en Brussel·les. Estem, formem part de la Càmera de Comerç i de la, i de la CEP, la Confederació Empresarial Valenciana sí. i dins de la Càmera de Comerç i som els representants en matèria d'agricultura. És un poc mm. eh, l'estructura. Dins d'Abasaja n'hi ha unes eh, empreses paral·leles o societats o fundacions, com és en el cas de la Fundació Valenciana d'Agricultura, FUBAMA, que és la fundació que naix a auspiciar Pero Abasaja y Desprestinim a tres organizaciones que formen parte de Abasaja, como es ASPLAN, mm -hmm. la Asociación de Flores y Plantes, o como es PRECVAL... la Asociación de, de Caballos de Pura Raza Caballo Español en la Comunidad Valenciana, sí. ABAM, la Asociación de Agricultores Mayores y la de Les Dones. Es un Exacto. POC y la de Chomes Agricultores. Un POC es eh, el organigrama que está compuesto eh, de Abasaja políticamente. Mm -hmm. Després, a nivell tècnic, des de l'any 2011 es va es eh, va es va fer necessari tindre una finca agrícola on podrem utilitzar-la per a transferir la tecnologia. És la finca de Sinyent, que la van adquirir la impostos està. Està en la localitat de Polinyà de, de Xúquer. Mm -hmm. I és una finca on allí estan representats totes les sectorials que tenim en Abasaja uh -huh. i allí és una finca de transferència de tecnologia on portem els agricultors i poden veure, poden formar-se què estan fent en altres parts d'Espanya, d'Europa i del món. La transferència que es fa allí, en, una, en un primer plano, és una transferència agronòmica de sí. varietats, de peus, de nous tipus de, de portar les nostres explotacions, tant noves formes d'irrigació com de fertilització com de maquinària, estem treballant molt, també molt en la, en la robòtica, com d'altres qüestions. Mm. I sa finca, la finca de Sinyent està conveniant en totes les grans agroquímiques del món, la BAS, la, la Bayer, la Singenta, la Dau, etc. etc. Mm. Estan, tenen la seva parcel·la allí per a poder experimentar i per a poder dur endavant eh, projectes que necessiten molts tipus de, de cultius i, per altra banda, també, dins d'una red de fingues d'experimentació europees, formem part d'elles. Tot en pro de transferir a l'agricultor que estan fent-se en altres parts del món, com estan eh, veient a l'agricultura, quines són les millores que estan introduint, perquè pensem que l'agricultor o les agricultores que estan arran de les seues explotacions no poden perdre el temps en anar així i en anar allà. I una base és essencial. Quan tu ja tens suficientment formació, té capacitat de poder decidir, decidir i no equivocar-se. Mm -hmm. I és un dels objectius d'aquesta finca, que s'equivoque ABA, i que no s'equivoqui l'agricultor. L'agricultor. Molt bé, doncs tenim ja una idea clara de, de què és Ava perquè bueno, per tots els puestos en nom eh, se sent el, el nom d'ABA, uh -huh. però al final el eh, que estem avui tratant també d'entendre què n'hi ha darrere d'ABA, quants... Eh, he escoltat 20.000 famílies que composen la, la, la família d'ABA i tot això són dades importants. Jo ara en aquesta primera entrevista el que voldria és entrar en aquesta campanya, saber un poquet per on estan les coses i també guiar a la gent perquè eh, n'hi ha una qüestió que hem mm, portar de portar-nos sempre de coses que siguen eh, reals, no de catastrofismes ni de triomfalismes, n'hi ha que dir això és el que està passant i sense dramatitzar perquè a voltes la dramatització tampoc Porta ninguna cuestión. Si entremos en el tema de Taronches y Clementines, de, de, la, de la campaña citrícola, tú cómo la valorarías en este momento, Bernardo. Bueno, pues la campaña citrícola comienza ya desde la primavera. La primavera es la que diseña com se configurarà la campanya en qualitat i en qualitat. I aquesta primavera va entendre una primavera on la climatologia va jugar un paper en contra de l'agricultor. Va entendre 40 dies de pluja, pluja sí, en un porto. temps eh, molt precís en un temps molt sensible on l'aigua, igual, que és de, igual que aporta beneficis, pot aportar moltes pèrdues, com en aquest cas. És a dir, aquest excés d'aigua en aquest moment de la floració i del coallat de la major part de, de les produccions, bé siguin citris, com quequis, com oliveres, com almelers, aquest excés d'humitat el que va fer és que va, fer, va produir una podedumbre. Sí. Òbviament i paral·lelament, això comporta una reducció de la, de la producció dels quilos. Després també varen tindre eh, unes setmanes als, als mesos de febrer, març, de baixada de temperatures sí. i, de d'alçada de temperatures quan no eh, eren relatives d'aquest temps. I això va produir una baixada de temperatura quan l'arbre estava molt avançat en el seu estat fenològic i en aquest cas els quequis es va produir una xela una yeah. fenològica que va afectar directament a la floració. Mm -hmm. A partir d'ahir, ja l'arbre comença a, a, a el seu estat vegetatiu i anem veient el comportament de la planta, com anaven eh, veient-se i anaven notant-se les repercussions d'aquest excés d'aigua en les plantes i, òbviament, eh, en, la, en, la, en les fruites és en el primer que es nota i ja n'hi ha una, una baixa important de la producció. En els quequis se eh, nota... sobre quant calculeu vosaltres que, que s'ha baixat la producció? Bueno, en el quequi estem parlant d'un 30-40% i la realitat és que avui estem parlant d'un 65% de la producció. En els quequis, en la major part de les zones productores de quequis. En el cítrics va ser menys, baix, baixa i s'ha baixat i estem al, al voltant d'un 15-20%. Però un 15-20% en el volum de xifres que estem barallant en la comunitat valenciana és un volum important. Sí. A partir d'ahir ja entrem en tot el que és el cultiu de la, de la planta, en uns costos de producció que havien augmentat en totes les produccions de la comunitat valenciana més d'un 40%, perquè hem de dir que el 60% de les nostres explotacions es reguen totes d'aigües subterrànies. Uh -huh. I no anem ara a desvelar com so, eh, en quina en quina cifra estan augmentant els preus de l'energia, per això automàticament se trasllada a les explotacions. Exacte. Això es trasllada a les explotacions i lamentablement l'agricultor no repercutís després en el preu final i els seus costos. D'ahir ja. que els assumís i en una campanya com la d'enguany, en uns costos molt elevats, en una baixada de producció, doncs, òbviament, els preus de les produccions tenen uns preus positius. Són preus de fa 40 i 50 anys. 40 sí. i 50 anys. Sí. Però pareix que avui es vegem com una cosa molt positiva. Bé, però almenys no són preus, sí. Bernardo, perquè l'any passat ja no eren ni preus, Exacte. eren llim llimons. Si tenim de referent l'any passat, doncs són preus positius, però les matemàtiques no enganyen. I 0 per 0 és 0. Ja. Si els preus són bons i no tenen producció, i a partir d'ahir l'altre element que és molt important i que la climatologia està fent un mal paper és en l'expansió de les plagues. Debut un poc a la política europea eh, en quant a les inspeccions a les no inspeccions d'esports en tota Europa, pues i el, i també la globalització que nos porta i eh, cada vegada noves produccions d'altres latituds junt a les noves plagues i el clima de la Comunitat Valenciana mm -hmm. és un clima molt benigne, molt suau, a on lamentablement les plagues quan venen, a part de que es reproduixen molt bé, no tenen cap de depredador natural que puguen lluitar contra elles. Ah, I després tenim la política de reducció de fitosanitaris i els agricultors en totes les produccions es troben cautius, nugats de mans i de peus. No poden fer res, no es diuen fer res i lamentablement estan veient com per exemple el cotonet està invadint les seues parcel·les, menjant-se els seus fruits i el que fan en altres països que sí que es pot utilitzar, a Espanya, a Europa, no es pot utilitzar. I això va en contra i augmentant els costos de les produccions. Està clar. Ahir, eh, retornant un poquet als preus, que tu feies la referència als preus de... Jo vaig tindre una temporada llarga que em vaig dedicar al món de l'agricultura de forma professional i l'altre dia estava parlant allà amb uns amics i Eh, a uno estaba diciendo, che, ¿cómo podría vender la clemenules? Entonces yo me bache en recordar del preu que ni había, fa 30, 35, o 40 años, que eran torneos a 650 pesetes, porque yo en, el, en lo que es el preu del camp, encara cara con en pesetes, vuelve a decir, es algo que me resulta más cómodo en cuanto a eso. Y entonces, pues va a vendir, pues sobre 650 pesetes, pues... Ixe és el tema perquè després un poquet vaig preguntar i deu duros dalt, deu duros baix, per ahir andava. Entonces sí que és de veres que s'està treballant en preus de fa 30 o 40 anys, que era el que tu estàs dient, però bueno, per per almenys n'hi ha un preu, perquè l'any passat jo del que recorde que vaig preguntar un poquet com estava i tot, la veritat és que eren uns preus de, desastrosos, vamos, però molt, molt desastrosos. Lamentablement, eh, els preus desastrosos varen ser per a l'agricultor, per al productor, però en dades del Ministeri d'Agricultura, a porta d'almacent, a porta d'almacent, els preus varen ser la mitja positiva dels últims cinc anys. És a dir, que ningú va sofrir pèrdua de, de benefici ni de, ni de preus Ningún operador ni ninguna gran distribució, només que els agricultors, per els motius que siguen, el camp no va plegar ni un cèntim de tota la llei de la cadena de preus que es configuren des que és del bancal fins que plega a la distribució, però de, només que des de la porta dels operadors, segons les dades del Ministeri, els preus van ser els mateixos que els últims cinc anys uh -huh. i el consumidor va pagar el mateix. El que era lamentable l'any passat que una bolsa de les que ens ofereixen en, el, en la redistribució de plàstic valguera el mateix que un quilo de taronges. Això és lamentable. D'ahir la reivindicació continua dins de lo que és la llei de la cadena agroalimentària, que és un projecte que està damunt de la taula del Ministeri i que estem treballant i que volem, volem que prontament sigui una realitat per que almenys aquests abusos que estan produint-se d'una manera repetitiva no se produïsguin. Està clar. Eh, de totes maneres, jo espere abans de final d'any tindre un altre eh, repàs. i sí que m'agradaria agradaria tornar sobre aquest punt dels preus de la cadena alimentària ja més en detall i entrar més en detall i saber cap a on van les solucions. perquè és evident que tot això repercuteix, evidentment, a la, a la, vida dels agricultors i eh, entre tot, jo crec que deguem clarificar per lo menos què és el que està passant i de què estem patint. Sobre l'arròs, Bernardo, en què ens pots contar? Com veus la campanya? Com va desenvolupant-se? bueno, doncs pues l'arròs és un dels cultius més importants que té la comunitat valenciana. A nivell estatal n'hi ha altres comunitats, com és l'Andalusa, o com és eh, Catalunya, o com és Extremadura, que també són zones grans productores i la climatologia en aquelles, en aquelles comunitats ha jugat molt en contra perquè la gran sequera que estan sofrint han tingut una disminució al voltant d'un 70% de les seues produccions arroceres. A la comunitat valenciana, en la política d'aigua que estem duent, i pues, i perquè en la primavera tinguérem una, una, una època d'abundància de, de, de pluges, pues no hem tingut ningú problema ni en el reg ni en l'arròs. El que sí que, lamentablement, l'arròs, perquè està ploguent, se tingué que plantar molt i es va retrasar, cosa que avui, en la fecha de novembre, encara n'hi ha una gran part de l'arròs per segar. Aquest és el problema. Sí, Clar, bé. eh, la climatologia ajuda o favorís, en aquest cas, està ajudant a les noves plagues a que s'expandissin. L'arròs, està íntimament lligat a l'aigua. Això comporta la humitat. I a la humitat i temperatura el que acudixen són els fongs. I la Unió Europea ha prohibit un fungicida molt important, que és el triciclasol, i, la, i els agricultors no el poden utilitzar. Per tant, estan veient com les seues produccions d'arròs, per culpa dels fongs, no poden utilitzar este triciclasol, que és el remei, i cada vegada està fent-se més malbé l'arròs. Per altra banda, també els herbicides estan prohibits i n'hi hava un herbicida que era sostenible dins de l'arròs i dins del parc de l'albufera la, on es cultiva gran part de l'arròs, que és el propanil i també el se l'han llevat. A partir d'ahir, els arrossers se troben cautius. No poden fer front a les plagues ni a les enfermetats per unes disposicions que marca la Unió Europea però al mateix temps no estan donant altra alternativa i el que estan fent és que estan veient com, per exemple, la planta dels serrets està invadint els arrossars, n'hi ha camp que té més serrets que arròs uh -huh. i, per altra banda, els fongs estan invadint també i creant una sèrie de pèrdues que augmenten molt els costos de la producció. Uh -huh. En tota aquesta informació s'ha derivat en que les produccions han sigut molt baixes baixíssimes, sobretot en algunes varietats com és l'arròs bomba, on apenes s'han collit quilos. Uh -huh. I és lamentable que un cultiu que és tan important i que està enclavat dins del Parc de l'Albufera i que gràcies al cultiu de l'arròs l'Albufera la vegem avui com és, perquè és una cosa molt important que haguem d'explicar a la ciutadania, que veuen el llac de l'Albufera, però a vegades s'obliden de qui està aguantant aquest llac el llac de l'Albufera, que és un llac on no neix l'aigua, no brolla l'aigua, sinó són d'aportacions, d'aportacions que fan els canals que cultiven l'arròs. I els arrossars actuen d'un filtro. I quan aplega l'aigua a l'Albufera, aplega com la vegem, clara, transparent Neta. i en les màximes condicions. I a part són els arrossers els que estan aguantant a tota la bifauna perquè les garcetes, els patos, els sanis i tot tipus d'au no entén de fronteres. Ja. I igual estar dins el parc com 3 quilòmetres més avant i tots són arrossats. En definitiva, ja. els arrossers són els que custodien i són els verdaders cuidadors de l'albufera. Sense arròs no ni ha albufera. Per això és tan important quan el ciutadà va a comprar que mire la procedència orite i què està comprant quan compra un quilo d'arròs? Està comprant el medi ambient, està comprant el paisatge, està comprant la història i està comprant el que quan va a l'Albufera poder gaudir de seu paisatge. Darrere hi han homes i dones que es diuen els arrossers. Està clar moltt molt, estup estupendament clars. A n'hi ha un grup abans de que fem la, la parada per a la publicitat ni ha un grup de de, de cultius que quan vas per ahir ja veus que va imposant-se a poc a poc, veus ja grandes plantacions d'advocats, d'aguacates, estàs veient a tres frutes tro tropicals, el, eh, algun mango es comença a veure vosaltres des d'Ava, tot això com el veieu. Bueno, la inquietud del agricultor valencià sempre ha sigut d'oferir al consumidor el que li demani. Les tendències canvien, els avis de cultiu canvien i de vegades es pot fer i de vegades no. Com molt bé estaves dient, n'hi ha una introducció de nous cultius que el consumidor està ara eh, disfrutant-los, com són els advocats, com són els kiwis i com són altres. La comunitat valenciana, per al seu clima, li configura una situació idíl·lica per a que tots aquests cultius tinguin cabuda. I és cert que l'advocat està expandint-se en la comunitat valenciana, és un cultiu jove i des d'Abasaja de s'ha creat una associació interna que s'hi diu Asoproa, l'associació uh -huh. de productors d'aguacate. Per a què? Doncs pues per a que... Com és un cultiu nou, per a que tinguin una formació i per a encausar les seues produccions ensenyant-nos dels errors que hem comès en altres productes i que després l'agricultor no ha tingut cap de paper i ha anat pegant-li voltes de dreta a esquerra. En aquest cas, aquesta associació a Soproa, l'associació de productors d'aguacate que està format, està des de Abasaja, és la que eh, en encamina i la que prepara i la que forma per a tots els que volen iniciar-se en el cultiu de l'advocat, uh -huh. perquè és una planta on hi ha unes varietats i hem de tenir molt en compte quines són les necessitats d'aquesta planta. No ens hem de guiar un poc per les modes o per les oïdes, sinó tècnicament hem de ser cuidadosos perquè estem parlant de diners, d'una planta que val molts diners, d'unes transformacions per a tindre la planta i que deben saber el que, el que se necessita. L'advocat dins d'Europa, eh, cada vegada i a nivell mundial està augmentant molt el consum, molt el consum, i Europa necessita tindre advocats. I què millor que tindre-los dins de casa, el que parlem, l'agricultura de proximitat, que és la nostra. La principal productora d'advocats en Espanya és Màlaga, i Granada, i sa zona, però està ja molt atomissa, ja no pot créixer més. I estan veient com en la comunitat valenciana tot el prelitoral és una zona, no totes les zones, perquè té, és molt exquisita en quant a temperatura, però sí que n'hi ha zones on l'advocat, com ara la zona de les valls, per la zona de Sagunt, de Faura, d'aquests pobles, està expandint-se perquè tenen un clima molt privilegiat i estan veient com és una alternativa davant de la saturació, en aquest cas, dels cítrics. Però n'hi ha altres, com són els bueno, la safor, quius, també, la, safor dit... la marina, zones de la ribera, sí. són zones exquisites on el cultiu, que allò s'ha estan canviant també els per als advocats. És a dir, tenim eh, una, una frontera natural en front de la costa on el cultiu de l'avocat se pot expandir i ningú sap hasta on però el ben cert és que la gent ha d'estar formada per a fer les coses bé i per a no tindre pèrdues. I altre cultiu que també estàs comentant-me, el tema dels kiwis, és un cultiu en el què el consumidor ja sap massa bé quines són les seues propietats nutricionals i a la comunitat valenciana, en zones de l'Horta Sur, com és Picassent o Alcàcer, també està expandint-se molt aquest cultiu necessita d'una forta inversió inicial però que en una amortització a no massa anys s'ha eh, veu recuperar. I és un cultiu que també va, va, canviant en la finca de Abasaja, el podem veure per a qui vulgui tindre informació i allí tenim el kiwi normal, que és el kiwi verd, però el que està ficant-se de moda és el kiwi, el kiwi groc i el kiwi roig. Uh -huh. Totes aquestes informacions les traslladem dins sectorial i la gent davant d'un cultiu nou que no té massa informació, doncs pues, almenys, com hem dit abans, ho ha de tindre formació per tindre capacitat de poder decidir. Molt bé, doncs pues, anem a fer un xicotet intermig per a la publicitat i ara mateix continuem amb totes aquestes qüestions que són d'actualitat i que tenen un indudable interès. Fins ara. Molt bé. Gràcies i ara ens vegem Molt bé. Hola de nou, bona nit i gràcies per continuar amb nosaltres i anem a saber més coses del camp, anem a, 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 a saber què està passant en aquesta campanya. Sí que el deber és que Bernardo, que avui ens acompanya, ens ha deixat caure el tema de la formació, el tema de la innovació, que és un tema que, sobre el qual tornarem en un altre programa ara abans de final d'any perquè dona la impressió que en el camp, l'agricultura, pues no n'hi ha innovació ni n'hi ha formació, i sí que n'hi ha. El que passa que és que n'hi ha gent que l'aprofita i gent que passa de, de tot això i després pues, així no va en algunes ocasions. Ara eh, anem a continuar amb un tema, Bernardo, que a mi me pareix molt important, encara que no és conegut a nivell massiu, que és el tema de Sud-àfrica, i jo crec que, baix el meu punt de vista, ara mos diràs el teu, eh, vol dir, haveu fet una faena important, què ha passat en, en el mercat de Sud-àfrica relacionat amb altres? Bé, eh, Europa és, una, és un continent on exporta i e importa, però té un protocol eh, per exportar i altre per importar. A partir d'ahir n'hi ha una falta de protocol en tots els esports aduaners d'Europa d'exigència de traçabilitat. És a dir, el que Europa exigís als seus productors, als seus agricultors, no ho exigís a tot el que ve de fora. N'hi ha una doble vara de medir. Eh, igual que parlen de Sud-àfrica, que d'Egipte, que d'Argèlia, que de Marroc, de qualsevol país. El que l'agricultor europeu, i en aquest cas espanyol i valencià, exigís, Es que, que entre la mercancía que tenga que entrar. Porque nosotros somos exportadores, también te que vender de tres latitudes, cuantas así no existís. Pero las reglas del choc para todos tienen que ser el matices. En un mundial de fútbol, España, igual chuba contra Alemania, que contra Sudáfrica, que contra Argentina. Y desde el campo, las reglas son para touch igual. 11 chubaos, un árbitro y unas reglas. Eh? Uh -huh. Y cada una cobra lo que tenga que cobrar. En este caso de esa falta de seguridad alimentaria que está produciendo lo que ve de a tres países, el agricultor, la reivindicación durante los últimos debates era que en este caso en Sudáfrica que te unes plagues que en Europa no están la falsa polilla de la vid en este caso en concreto y que podían fer mal la mayor parte de los frutales de Europa y en este caso de Valencia tenían que entrar pero se Per això, com no hi havia res que pogués justificar aquesta transparència de traçabilitat, exigíem el tractament en fred. El tractament en fred no és altra cosa que disposar durant tot la, durant tota la trajectòria, des d'origen fins a destí, que, vi, que vaig a la fruita dins d'unes càmeres on hi ha una temperatura que el que fa és que si n'hi ha larves, on hi ha eh, insectes no poden sobreviure a aquesta temperatura i quan apleguen a Europa pues, estan lliures d'elles. Això està fent tot Sud-àfrica a tots els països del món menys els europeus, El qual eh, és una cosa irracional. No I té per això no tenia cap de sentit i per això els agricultors valencians exigien el tractament en fred. Abba Saja ha jugat així, un paper molt fort perquè des de fa deu anys que està contínuament portant informes a Brussel·les denunciant aquestes actuacions i per fi tot el sector unit valencià, tot com quasi mai s'havia donat, cooperatives, comerç, agricultors i administracions, tots junts i fent un lobby de pressió front a Europa, han aconseguit que Sud-àfrica, quan entre taronxes a Europa les entrarà en este protocolo de seguretat alimentària que és el tractament en fred. I uh aquest -huh. tractament, Sud-àfrica ja està fent-lo a tots els països del món. Però en Europa, certs països eh, tenen uns interessos i era un poc els que fent de salvaguàrdia a Sud-àfrica. A partir d'aquesta campanya ja estem observant com això està duent-se cap. Ara el que anem a fer és a vigilar si de veres està Eh, fent-se aquest protocol segons marca la llei i segons les bases del mateix protocol. Però és una ferramenta perquè no ens entren les plagues. Ja. Però com estàvem dient abans, aquests països tenen unes plagues que Europa està eh, lliure i seria una mala sort que ens les introduïssin perquè és una pràctica habitual que de cada sis mesos tinguem una plaga i mentre Europa està restringint-nos les medicines per poder actuar, per altra banda, està deixant les portes obertes. Està clar. Eh, ho has deixat perfectament clar. Ara heu de vigilar i què vol dir, el que s'ha acordat, que se, que se cumpla. Ahir ens hem deixat eh, arrere, que ara tornem, un producte que per a València, perquè sempre que parlem de València vegem la taronja, cítrics i tot això, però n'hi ha un producte que és molt important, que és el vi, que és la, el raïm, eh, això com ha de ser desenvolupat aquesta campanya? Bueno, la campanya del vi eh, és una campanya que també va molt lligada a la climatologia, ha sofrit grans pèrdues pel tema de les pedregaes, grans àrees s'han vist molt afectades i això els ha baixat la producció. Després, el tema dels costes de producció els ha augmentat d'una manera en la, en la, que quasi apenes tenen guany. No poden cobrir els costes de producció perquè allí la mà d'obra és molt important i avui el tema de la mà d'obra en el tema de la vida, tant en la poda com en la recollida, està seguint un problema. No trobem prou mà i la que trobem és molt cara. Després, el tema de tota la guerra d'Ucrània, que va a baixar el consum de tot tipus, però especialment el, tot el tema del turisme i de l'hostaleria, i el vi ahí se veu molt lligat, eh? Eh, íntimament molt lligat, i ha vist baixar el seu consum. I a hores d'ara, doncs moltes bodegues, encara moltes, molts... Eh, viticultors veuen com tenen les bodegues plenes i encara no estan fent-se compres i està processant-se ICB a veure si la situació econòmica canvia i podem veure com va ICB i ICB que tant costa de fer. Però no estan passant-ho massa bé ni en quant a preus ni en quant a la quantitat de quilos. La, la, la quantitat, la qualitat és extraordinària en un sucre i una combinació impressionant però el que falta és preu per a poder continuar el cultiu i tindre aquests xicotes guants, que és el que necessita l'agricultor viticultor per a poder produir. Bueno, sobre el tema dels preus en general, en, la, en el raïm que ara estàvem parlant, en el vi, i en la resta de, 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 de productes del camp, eh, abordarem eh, este tema que no és menor, és molt important en el, en el programa que fem davant de, de, Nadal perquè sí que és necessari saber què està passant en tota la, la, la cadena alimentària, saber què està passant en els preus, com és que naixen de, de dos i passen a vint i l'agricultor se queda pel mig sense res. I, com és un tema molt delicat i molt, eh, i, i molt específic, anem a dedicar un programa específicament a això. Eh, després n'hi havia per ahir eh, un, eh, algo que està este, posant se algun producte que està, està ara, vol dir, recuperant-se, per exemple, este que se fa farina també, eh, dir, tot això li dona algun aire al, al, al camp o com ho veus? Bueno, estem parlant del, del cultiu dels de el, es garrofers. Els garrofers. garrofers a la comunitat valenciana ha una, és, una, és un arbre mediterrani, és un arbre on està, està representat en totes les àrees de la comunitat valenciana, sobretot les de l'interior, però és un arbre que necessita també d'aquesta influència del mar. Més allà d'on no hi ha garrofers, la temperatura és totalment diferent, Totalment, i fins on hi ha garrofer, podem considerar que és el clima mediterrani. És una planta ancestral eh, molt instaurada en la comunitat valenciana perquè per les seves característiques del fruit pues, està íntimament lligat al consum per al ramat. Mm. Quan no hi havia maquinària i tot era ramat i cavalleries, pues les garrofes eren una de les matèries actives eh, primes més importants que tenia. Avui està despertant un interès a nivell mundial pel garrofí la llavor que n'hi ha dins. La llavor que n'hi ha, ha, ha dins té unes característiques molt peculiars en les que es pot utilitzar tant per a la indústria electrònica com per a la cosmètica, com per a la farmàcia, com per als espessants, com per a coajudants, etc. etc. D'ahir que està despertant un interès a nivell mundial i la comunitat valenciana, que està altament representada en el cultiu de les garrofes, podríem dir que és la màxima productora de garrofes d'Europa, i a partir d'ahir pues, doncs estem veient que hi ha zones en què està plantant-se ja aquest cultiu, en el que encara que sigui un cultiu d'un creixement lent, però en les noves formes de cultivar i en les aportacions en un principi d'aquesta aigua que necessita per adelantar el creixement, doncs en no massa anys podem tindre ja unes explotacions en un cultiu que avui per avui eh, no té plagues i on la mecanització és important i després eh, les podes també són molt lleugeres. Mm. I és un cultiu que se pot aguardar i que no és tan pereceder com altres de fruites i verdures. Per tant, el cultiu de la garrofa és un cultiu que desperta interès si abans estava en aquestes zones on no n'hi havia altres alternatives perquè la formació dels terrenys no li saben cultivar altra cosa, avui no és descabellat veure-lo més proper de la costa. I no necessita molta aigua tampoc, del que he pogut entendre, o sí que és consumidor d'aigua. Eh, tots els cultius necessiten aigua. És a dir, uns tenen unes necessitats majoritàries i altres poden resistir millor la sequera. En aquest cas, el cultiu en els seus primers anys de creixement, sí que és important poder-li aportar, aportar aigua, aigua per a que cresca molt prompte i després, eh, com la, les, les reals del garrofer són molt eh, verticals, uh -huh. molt verticals, el qual agarren les grans reserves que n'hi ha baix al sol, al subsol, i pot resistir molt bé els temps de sequera però que les, en la primera etapa de formació l'aigua és indispensable per una bona patint planta una bona que plaça. carrega un to i tindre un to de fruit. Molt bé. Ahí anem a canviar un poquet ara cap a un altre punt d'interès que està relacionat, evidentment, amb els cultius del camp que és el tema de costos, perquè vol dir, ahí pareix que és algo que està afectant a tots els sectors i eh, jo crec que està afectant també a lo que és eh, l'explotació en el camp. I aquest tema, com estàs veient-lo? Quines són les inquietuds que estan veient-se ara? Bé, bueno, de pues estem, costos? estem veient-lo i més que veient-lo, estem, eh, estem sofrint-lo els agricultors fins al punt de que hi haurà molts cultius que tindran que tancar la iseta. Tancar-la per complet, perquè el cost de l'energia que estem sofrint i la discriminació que estem sofrint en les nostres explotacions és de tal magnitud que els agricultors ja no hi poden continuar donant aigua. Eh, la major part de les comunitats de regants que se subministren l'aigua d'aigües subterrànies ja no poden fer front a l'escalada de preus que dia darrere dia està seguint massiva. Hem de recordar, i hem de fer així un xicot de parèntesis, que durant molts anys, molts anys, des de la postguerra fins als anys 90, quan no se van liberalitzar les elèctriques, l'aigua que estava destinada als cultius dotava una, en certa, dotava de, tenia uns preus que estaven vigilats per a que pogueren ser eh, per a que l'agricultor poguera cultivar sense tindre uns costos elevats perquè el que l'aigua que utilitzava l'agricultor era per a produir carn fruites, verdures i cereals. Per tant, aquests aliments bàsics que van per al ser humà, per a la ciutadania, si de base ja naixien en uns pestos, en uns preus assumibles, no se li podria repercutir al consumidor. I és el que es va fer fins als anys 90, quan es va liberalitzar les elèctriques i no tinguin en compte aquest aspecte i està sofrint-lo sempre l'agricultor, fins al punt de que moltes comunitats de regants ja no poden continuar soltant aigua perquè no poden fer front als costos de la producció. D'ahir és tan important la tecnologia, important, perquè si ara estem parlant d'energies fòssils, mm. tindrem de parlar d'energies alternatives, com és la solar, l'eòlica o altres que en vinguin. I és on els agricultors necessiten que, en aquest cas, l'Estat i les administracions facin un pla de xoc amb veixos para 15 o 20 anys creant aquests parcs eòlics o solars per administrar d'aigua, per a, eh, a subministrar energia, perdó, a aquestes comunitats de regant i que, que puguin abastir d'aigua i continuar els cultius. Avui és el principal problema que tenim. L'energia és costos. Eh, També anem a parlar dels fertilitzants, que estan pujant un 40, también. 50 i 70%. Són la base essencial per als nostres cultius. Els fertilitzants, l'aigua, l'energia i la mà d'obra estan sumint a totes les produccions eh, productores de la comunitat valenciana a, una, a un ràtios de rentabilitat que està entredit la seva subsistència. Mm. D'ahir, l'abandonament i les xifres dels, de l'abandonament de la terra en la comunitat valenciana són les més altes d'Europa. Estem parlant de més de 100% 60.000 hectàrees de cultiu abandonats. És, és una barbaritat. És una xifra eh, molt perillosa perquè si està parlant-se a nivell mundial de la soberania alimentària, la soberania alimentària que garantís la producció d'aliments eh, als seus ciutadans i que les grans potències mundials davant d'aquest creixement demogràfic que d'ací 30 anys pueden ser meses de 1.000 10 millones de personas en el planeta, Bechent y su futuro, ya están comprando países, están comprando áreas de África o de, de, de América del Sur o de Unión, grandes extensiones, para Tindre, la alimentación garantida. Porque no tienen que olvidar que para que una nación políticamente siga estable, la alimentación tiene que estar garantida y tiene que ser asumible. no fa massa i per el tema de la pandèmia varen veure lo important que ha sigut l'alimentació, el paper primordial que han jugat els agricultors i agricultores i com han demostrat que som el sector més estratègic. La llàstima és que els polítics ho han oblidat en seguida. Ja no se'n recorden de nosaltres. Estan acampant les, les inspeccions per tots els camps, eh, buscant en els agricultors el que no tenen, com si fossin delinqüents, on tenien que tindre el viso més en els lladres, vegem com s'emporten les collites i no anant a inspeccionar si complissin això o complissin l'altre. Perquè és un tema també a tractar, el tema de les inspeccions que sufrixen els agricultors i els productors davant l'escenari que tenim a nivell laboral en Espanya. Molt bé. Uh... A n'hi ha algo que a mi estic seguint de prop i me causa digamos, una inquietud en el sentit de que crec que és algo que està canviant el panorama en certa manera que és els cultius ecològics. Vosaltres des de la vostra organització, este tema com el vexeu com la com el trateu, com eh, vol dir, l'apolleu, eh, quina és la vostra visió d'aquest tipus de, de cultiu alternatiu? Bueno, l'agricultura ecològica és una agricultura que en els països més progressistes o més avançats del món són els que estan demanant-la. En aquest cas, Europa és el que més la demana. Des d'Abasaja de eh, té un posicionament molt clar Tanto es el posicionamiento que el representante de la sectorial de cultivo ecológico es el, el presidente, Vicente Faro, es el presidente del CAE, el Comité de Agricultura Ecológica de la Comunidad Valenciana. Uh -huh. De ahí que tenemos al nuestro representante como presidente de ese ente, un ente oficial. en el que eh, recull a totes les produccions. L'agricultor valencià sempre ha produït el que el consumidor li ha demanat, en el seu temps i en la seva forma. Si ara hem de cultivar d'una manera més sostenible i més ecològica perquè ens ho demana el consumidor, l'agricultor ho farà, perquè l'agricultura valenciana és una agricultura d'exportació no de subsistència. I com és d'exportació, està depenent sempre de les decisions que prenga el consumidor. D'ahí que si la nova corrent és l'agricultura sostenible, l'agricultura ecològica, l'agricultura bio i l'agricultura eco, AVA estarà capdavantera en aquestes decisions i dins de la finca d'Ava podem veure com estem en projectes sostenibles, ambientals i com estem introduint nous mecanismes d'elaboreu i de no utilització d'altres elements i la introducció de depredadors naturals, de fauna auxiliar i d'elements que fan tindre una agricultura més sostenible per a que per a preparar a l'agricultor front a aquest nou repte que és el tema de l'agricultura eco, ecològica i sostenible. Molt bé, eh, és inevitable que toquem en un programa eh, d'aquest tipus eh, com estan les relacions en la nostra administració, que és la que més prop tenim i és la que més depèn de, de, de la conselleria de, de, que vos pertoca. Bueno, pues la Comunidad Valenciana te configuradas todas las responsabilidades en materia agraria, de agricultura, Dins de la Consellería. Es la que te patria y potestad. A partir de ahí, las relaciones en la administración son continues, pero que son las reivindicaciones que trasladen los agricultores para que les duquen en todo tipo de cultivo. Políticamente, a basaja, no me esté que una máxima. Que es la de defender el agricultor. Y doméstico una bandera, y es la del color verde, la de la agricultura, la de la natura. A partir de ahí. tenim una relació directa en tots els director, en el director general, en el secretari general, en la consellera, en la que no pot ser d'altra manera, sinó que traslladar-los quines són les necessitats, què és el que necessitem i què és el que no necessitem i què és el que deuen de fer. Ells deuen d'escoltar-nos perquè, en aquest cas, Abasaja és interlocutora del sector i millor que ella sap on li apreta la sabata a l'agricultor què és el que necessita, què és el que s'ha de canviar i quines són les visions de futur que han de prendre per no caure en errors. Lamentablement, eh, ara ha hagut un canvi dins de l'organigrama polític valencià de la Generalitat. Ens han, han canviat a la consellera d'Agricultura. Eh, pensem que no és massa estratègic perquè estem a set mesos de les eleccions i, clar, eh, la persona, en este, en este cas, eh, la, la nova consellera, que va formar part d'aquest gabinet pues, no va tindre massa temps per a desenvolupar pues, en un principi les noves corrents que vulgui introduir i després tots els projectes que estaven ja firmats i que estaven duent endavant i que ara anaven a fer-se una realitat, esperem que se continuen perquè tot va en benefici dels agricultors i li desitgem a la nova consellera que ja ens hem reunit en ella, li hem traslladat eh, quines són les nostres màximes reivindicatives, per a que penga força, per a que en el poc de temps que li queden fins a les eleccions puga, eh, en certa manera, mm, complaure als agricultors per la mancança de necessitats que tenen i, en definitiva, desitjar-li i donar-li tot el nostre pollo, igual que el donem a tots els que estan lligats al sector agrari, per a que es veja com una aliança de que junts podem fer moltes coses. Ahir eh, eh n'hi ha una qüestió que veig eren l'any passat que camps i camps se quedaren sense collir. Eh, veig la teua visió, en guany mos pot tornar a passar o creus que és algo que, que no se repetirà? Bé, bueno, eh, a vegades mos hem portat per els grans titulars que és el que se ven, però l'any passat no es va quedar ni uns sols camps de caqui per collir, ni uns sols camps de tarons per collir, ni un sols camp d'arròs per collir tot se va acollir i a partir d'ahir cadascú va guanyar dins de la seva cadena els seus guanys, els seus beneficis, més l'agricultor. Òbviament, van haver hi certes maniobres orquestrals per a que passara i algú es va dir molt bé que han guanyat més diners en la campanya passada que en tota la seva història. I per desgràcia, els camps que estan venent dels agricultors altres dels beneficis els estan comprant. Aquesta campanya presenta un altre escenari. És una campanya on les produccions eh, no estan solapant-se, tenint més de 28 varietats de cítrics des de setembre fins a juny, i quan no se solapen i tot es digerixen en el seu temps i forma, fa que eh, hi hagi un equilibri i una estabilitat i debut a la baixa de producció i altres factors, doncs estem veient com el mercat està absorbint totes les produccions, que n'hi ha molta falta, hauria de fer una miqueta més de fred en Europa per a fomentar el consum, perquè sabem que el fred va lligat al consum i pensem que és una campanya on els preus anem a desarrollar són positius. Tant en citris com en quequis, que n'hi ha una baixada molt important de quilos en els quequis i, per desgràcia, per molt bon preu que n'hi hagi, no va a compensar perquè no hi ha quilos en el camp. I Falta com les, produció. mat com les matemàtiques no fallen, 0, 0 per 0 és 0. No, eh, tot això que es posa està sumament clar. El que passa que sí que és cert que, vol dir, eh, se va fer una campanya que tu dius, jo no sé d'on va eixir l'any passat, que tal camp no s'havia acollit, que tal camp faltava... Entonces, vol dir que eh, suposa que a voltes també n'hi ha interessos per ahir que provoquen, que és un poquet la idea que tu, que tu, estaves, que tu estaves comentant. Entonces, al, vull dir, al, a l'albur de tot això, Tu penses que mm, ha hagut una campanya per darrere per a eh, exagerar algo que no passava en la realitat. Sí, N'hi ha, certs detonants i n'hi ha certes situacions en la que no ajudaven. El tema de la guerra va ser un punt discordant en la que va paralitzar també eh, totes, les, eh, totes les, les exportacions, va paralitzar un poc les economies i, òbviament, el sector es va veure castigat per aquest concepte. Però, en aquest moment, se crea també tot una, un mare màgnum d'informació que no era massa real, però que sí que li traslladava a l'agricultor i va ser el que primer ho va sofrir. D'ahir que des d'Ava de Saja estem demanant que aquesta llei de la cadena agroalimentària siga una realitat i que no passi el que està passant, que avui la configuració del preu és piramidal i és des de dalt, des dels supermercats, des de la distribució fins a la producció i el que tenen que fer és que els costos de producció estiguin almenys eh, custodiats. D'ahir que és tan important que en aquest contrat que existís del Ministeri els preus vinguin refrendats als costos de producció. Això passa en tots els països europeus. Els costos de producció no es poden rebaixar. A partir d'ahir, igual que fa tot l'escaló, l'agricultor també i copiar el que fan en altres països. No hem d'oblidar-nos que les grans potències econòmiques del món tenen el sector agro com el més cuidat i el més mimat. De ahí que són ells les que tenen la tecnologia més important en el món en quant a l'agricultura, perquè són els que més invertixen en agricultura, mm -hmm. saben que tindre l'alimentació garantida es va dur a tindre una estabilitat política i d'amunt són capaces güi oui, de vendremos aquesta tecnologia que estan comprant-la perquè ells saben desenvolupar-la millor que nosaltres. Per acabar ja, perquè si ens ha anat el temps, eh, estaríem hores i hores parlant i, i no esgotaríem el tema, però bueno, com ja he dit, farem un altre programa abans de final d'any per a repassar un poquet com ha estat i entrar en altres temes que ja hem, d'alguna forma, anomenat. Jo n'hi ha una qüestió per acabar que vull dir, eh, eh, vas per ahir, vas per els camps i vas veient, i estic veient ara, per exemple, que està collint-se ja molta navelina, i jo quan vaig als camps dic, che, això està com una llima encara, i, però la gent està collint. Suposa que eh, per mi això té un problema, que és quan arriba al mercat, evidentment, quan tu no menja una navelina que està molt, jo dic navelina perquè a mi és una varietat que m'agrada per damunt de totes. I, i que està tan verda, pues, que això el que fa és que para i el que no li ha agradat un dia no torna al dia. Següent, tu vull dir, penses que eh, és bo collir tan, tan primerenc, tan, en, tanta, en tanta rapidesa? Bueno, tienen que curir sempre en uns paràmetres de qualitat que estiguen eh vigents i que siguin conseqüents. En aquest cas, eh de Vegaes murdesen portat per els colors, però hem tingut un molt sec on la la taronja ha patit per les altes temperatures de l'estiu i lo que té és molt de sucre. mol de sucre, el que no tiene ahora en este momento es quizás más color que el tiene que tindre porque la tarancha agarra el color en el cambio térmico del día a la nit y ese cambio de temperatura ...es cuando ella la pell experimenta y ese color tan ataronxat. per dins estan excel·lents i n'hi ha tecnologia avui on la desverdització d'aquestes taronxes acaben tenint un color molt bo. Però tenim una màxima qualitat en navelines, a partir de tots sants és el moment ja de recollir les navelines que són les que més temps estan a la campanya i estem oferint una taronxa de màxima qualitat unes taronges en una configuració d'àcid-sucre excel·lents i on estem eh, donant-la als paladars més eficients del món. Molt bé, Bernardo, ha sigut un plaer. La veritat és que ens has eh, il·lustrat moltíssimes coses. Tornarem, sobretot això perquè és la major indústria de la comunitat valenciana, tornarem sobre ella i sobre aspectes que no hem tocat o hem tocat molt de, de costat i agrair-te, sé que ara esteu en una època que esteu molt, molt afainats, agrair-te la teua presència i res, eh, ja t'invitarem a un altre programa a veure si pots treure un, un trosset més de temps. Moltíssimes gràcies i, i, i res, si vols dirigir-te a l'audiència... No, gràcies a vosaltres, Benjamín, ha sigut un plaer acompanyar-te en aquest programa perquè així els, els ciutadans, el més proper que tenen quan obren la porta a casa és per un camp. I l'agricultura valenciana ha sigut, és la, és la multinacional més important que tenim. Feu una bona llavor eh, difondint pues, quines són les bondats de l'agricultura valenciana. Gràcies, Benjamín. Molt bé, doncs pues així acabem este programa. Gràcies a tots i a totes i esperem a la setmana que ve un nou, una nova empresa, una nova organització, un tema econòmic i moltíssimes gràcies i fins a la propera setmana. Gràcies.